sigui, el que ha de fer és venir a saltar al vespre i quedar-vos diumenge, ja està. Ha de fer força avall, ara, Força avall, sí. Perquè no pugui. Per l'esquerra? Ja un sortim ens empollastre, Fes-li un pat a la columna, Arizó. I ara baixada per sota. Com es fa? Ara sí que... Jo et promet. Després, no? Falta una agulla aquí, voy a tornar. Agulla? Ja? Ui. Falta una agulla. Aguanteu-lo. Ai, ai. Un cafè i una espirala.